Tres tombs pel centre de la vila en cavall en honor a Sant Antoni Abat, patró dels animals de granja i domèstics. Genets de perfil molt diferents, des de la policia local, membres de l'agrupació de cavallistes o persones a títol personal. Pues em sembla que és una festa molt maca i amb una jornada de sol com avui, crec que és una alegria per tot el poble poder trobar doncs, l'al·licient aquest de venir aquí i veure tota la desfilada que fan cada any, que és molt agradable. Bé, doncs és molt bonic i bueno, una festa molt animada. Amb la meva gossa i a veure si la beneeixen. Sempre passant per l'església de Santa Maria, on té lloc la benedicció dels animals. Aquest any s'ha variat el recorregut i de cara a l'any que ve n'hi ha alguns que els agradaria modificar alguna cosa més. La música. A vegades es posen una mica nerviosos amb els tambors. Els tambors, perquè s'espanten els cavalls. Un tradicional dia festiu que permet rememorar els antics mitjans de transport. Fins a finals d'any són molts els municipis que celebren festes relacionades amb les tasques de camp i els animals de càrrega.